Bé, doncs jo crec que el primer missatge que donem a la ciutadania és que sense agricultors, ramaders, ramaderes, doncs el país no té futur. El primer sector de l'economia que necessita d'uns agricultors, d'un sector primari que tingui les condicions econòmiques, pressupostàries, de regulació necessàries per tirar endavant. Això és el que hem dit i això és el que direm, i també doncs, comprensió a la ciutadania. Unió de Pagesos ha demanat en temps i forma doncs, a poder fer aquestes mobilitzacions i, per tant, màxima comprensió i també empatia cap a les seves reivindicacions, que bàsicament són les nostres i és el que hem estat treballant. Aquí hi ha molts temes, hem demanat un canvi de mentalitat en el suport a la gestió forestal, a la gestió de la sobrepoblació de fauna cinegètica, també en el dia a dia dels nostres agricultors, i jo crec que va en aquesta línia. Doncs un canvi en la gestió cinegètica, hem pres ja moltes mesures, el mateix president de la Generalitat, ara per la pesta porcina africana, però també amb els plans de control poblacional i també en l'augment de les captures i també amb aquest 1.000.000 d'euros que vam atorgar fa poques setmanes per la retirada de senglars i, per tant, anem comptabilitzant cada setmana les captures de senglars, que això no s'havia fet mai, i ens hem compromès doncs, a reduir el 50% aquesta sobrepoblació. Bé, jo crec que ells reclamen la posada en funcionament dels plans de control poblacional, que és el que s'està fent. Què diu? Això era un decret que es va aprovar precisament impulsat pel sector, en el qual deia que s'havia d'actuar quan hi havia sobrepoblació o risc sanitari, s'havia d'actuar en determinades zones, en determinades característiques, i per tant aquests plans de control ja estaven en funcionament abans de la pesta porcina. En tot cas, el missatge és que s'ha de fer més. Jo crec que aquí ens hem de trobar tots, de dir s'ha de fer més i hem de facilitar les coses. Doncs els cotos, amb els caçadors, amb els agricultors, i per tant això no és feina dels caçadors només, això no és feina dels científics només, això no és feina de l'administració només, això no és feina dels agricultors només, sinó que tots plegats, que hem de fer, fins i tot els alcaldes, hem de veure aviam a quins llocs tenim problemes i fer la feina. La gestió forestal també és un exemple, l'abandonament del món rural, de la gestió forestal, també ens ha portat aquesta proliferació de zones emboscades amb una proliferació de la fauna cinegètica. Per tant, jo crec que aquí em quedaria amb això, no amb el retret, sinó de dir, sabem el que hem de fer, jo crec que sabem el que hem de fer, i per tant, ens hem trobat innombrables vegades, ho continuarem fent per intentar doncs, que no sigui flor d'estiu també, i que cal un treball continuat, i això és el que hem dit, farem un treball continuat en el temps, amb més recursos, amb més intensitat, i per tant el que demanem és que tothom ajudi i contribueixi a fer-ho possible.